Avui estem a l'aeroport de Sabadell molt contents perquè hem vingut a veure una nova escola que s'ha instal·lat aquí a Sabadell, la Skyway, la primera escola de controladors aeris de tot Catalunya. Amb aquesta tindrem 11 escoles i aquí a l'aeroport de Sabadell, per tant jo crec que és tot un orgull com a ciutat, crec que és un element diferencial que ens fa ser com a ciutat tenir un aeroport, que és poder tenir aquesta part de formació tan potent, més de 1.000 alumnes de múltiples nacionalitats de tot el món que tenen Sabadell, que tenen el nostre aeroport com a referent de formació, en aquest cas dins de l'escola de pilots, però en aquest cas, com us deia, l'escola Skyway, que és de controladors aeris. Com us deia, és la primera que s'obre a Catalunya, no en teníem, i passa a la nostra ciutat. Estamos encantadísimos de estar en este entorno aeronáutico como es el de Sabadell. Como bien ha dicho la alcaldesa, el aeropuerto de Sabadell es cuna de formación aeronáutica dentro de todo el entorno de Cataluña y creemos que es de los mejores sitios donde podíamos instalar una escuela de controladores que por otra parte es la primera escuela de controladores aéreos de Cataluña.